Quin és l'origen d'estar a la Lluna de València? Per què la de València i no la de Barcelona? Què vol dir anar a Can Pistraus? Doncs bé, en aquest nou vídeo us vull explicar l'origen d'algunes expressions catalanes que estan relacionades amb un lloc. I començarem parlant per estar a la Lluna de València. Bé, potser molts i moltes ja ho sabeu, però estar a la Lluna de València vol dir que t'has despistat, que t'has distret amb alguna cosa. I aquest significat està molt relacionat amb l'origen d'aquesta expressió. L'origen, perquè ens entenguem, ens hem de situar abans del segle XIX, a València, a la ciutat de València, perquè fins al segle XIX la ciutat estava emmurallada. Durant el dia s'obrien les portes, la gent podia entrar, però a la que es ponia el sol, aquestes portes es tancaven. Com sabem, el sol surt de l'est i es pon a l'oest. Per tant, l'última porta que es tancava era la de l'oest. Si algú s'havia despistat i se li havia fet tard i s'havia posat el sol, doncs aquesta persona no podia entrar a dins de les muralles. I què passava? Que passava la nit al ras, només aixoplugat per la lluna de València. Per tant, quan es diu que algú està a la lluna de València és perquè s'ha despistat i doncs ha arribat tard. En aquest cas, com els que volien entrar a les muralles i ja un cop eren tancades ja no podien entrar-hi. Una altra expressió relacionada amb un lloc és quan t'engeguen a anar a fer punyetes. Quan et diuen vés a fer punyetes és que estan farts de tu i ja n'han tingut prou. I bé, què és això? Què són les punyetes? Les punyetes eren els punys de les camises dels magistrats, dels jutges, els advocats, etc. I eren així brodats i amb puntetes. Era una feina que requeria que estiguessis molt concentrat, moltes hores, que era així molt difícil. I per això, quan enviem algú a fer punyetes, l'estem enviant com a fer aquesta feina, rotllo, queda't allà sol o sola, no m'atabalis i estigues distret o distreta durant unes hores. Però sobretot és perquè et deixin de molestar. Una altra expressió relacionada amb un lloc és el venir o baixar d'Arbeca, que fins i tot en la mateixa localitat hi ha un mural en honor a aquesta expressió, que el que vol dir és que si algú ve o baixa d'Arbeca és que no està al corrent del que passa. És com que no està al corrent d'una notícia que a priori sap tothom. I sembla ser que l'origen d'aquesta expressió prové del cas del duc de Cardona, que era l'amo també del castell d'Arbeca. I quan aquest senyor baixava a Barcelona i se'n anava a les Corts, doncs era com que estava tan incomunicat que s'havia perdut tants esdeveniments que era com aquest home baixa d'Arbeca, ve d'Arbeca. I d'aquí l'origen d'aquesta expressió. Us recomano visitar el mural perquè és molt bonic. I ja que ens estem situant cap a Barcelona, hi ha una altra expressió que diu roda el món i torna al Born. El que ens ve a dir aquesta expressió és com volta pel món però torna a casa, no? Aquesta expressió ens pot semblar que ha sorgit perquè rima, perquè queda bé, però realment té un origen molt curiós. Sembla ser que l'origen d'aquesta expressió la trobem a l'edat medieval, perquè era el que se'ls deien als soldats quan se'ls acomiadava perquè se'n anessin a les creuades. Així era una manera de desitjar-los sort perquè poguessin tornar després dels combats i poguessin tornar al Born, perquè la plaça del Born era on després es duien a terme uns tornejos. Per tant, roda el món i torna al Born era com una manera de desitjar-li sort. Una altra expressió que també la trobem a Barcelona és anar a Can Pistraus, però què carai era Can Pistraus? Bé, abans que res, aquesta expressió vol dir anar-se'n en orris, que acaba molt malament. I està relacionat una mica amb l'origen d'anar a Can Pistraus. Can Pistraus sembla ser que es tractava d'un bordell que es trobava per allà a Montjuïc i que era una casa de vici, que tu sabies com hi entraves però no com en sortiries. Per tant, podries sortir-ne molt malament. I d'aquí aquesta expressió d'anar a Can Pistraus, que se'n vagi a Norris, que acabi malament una cosa. I ja per últim, també una altra expressió relacionada amb un lloc, i concretament en Barcelona, que és anar a la Quinta Forca. Sí, aquesta expressió és d'origen barceloní. Abans que res, el seu significat vol dir que una cosa està molt lluny, no? Com el Quinto Pino, doncs a la Quinta Forca. Aquesta expressió prové d'una època en què s'aplicava molt la pena de mort. Hi havia 4 forques a Barcelona, no? Que estaven com així més establertes a un lloc, però n'hi havia una que es va posar més així de forma provisional perquè ens situem una mica, era a la zona de Trinitat. Clar, per aquella època anar a Trinitat era molt lluny. Doncs bé, era com aquella, la Quinta Forca, la que està més lluny, d'aquí el seu significat. Aquella Quinta Forca que estigués allà situada no era anecdòtica, sinó perquè era com el lloc de trànsit entre el Vallès i Barcelona. Interessava que les forques estiguessin situades
en un lloc on la gent, els nouvinguts que arribaven a la ciutat, veiessin, no, una mica com que sàpigues que si no et portes bé, tu també pots acabar aquí penjat a la forca. Per tant, una mica aquí també explicació de les forques, però el fet de ser la quinta forca era que estava molt i molt lluny. Bé, aquestes han sigut només 5 expressions, però n'hi ha moltes i moltes i moltes més. Quines altres expressions o frases fetes coneixeu que tinguin relació amb un lloc? Us llegeixo els comentaris.